Que els ajuntaments de la B30 s'hagin reunit al circuit de Montmeló no és casualitat. Ho han fet perquè aquí hi ha un dels plans directors urbanístics més importants d'aquest eix que va des del Llobregat fins al Besòs i que ha de servir per incrementar l'activitat industrial i comercial d'aquesta zona propera a Granollers. És una de les zones, des d'un punt de vista econòmic, més dinàmic de Catalunya i d'Espanya, i volem seguir sent-ho, per això ens hem unit per treballar conjuntament. Hem estat analitzant diversos plans directors urbanístics que tenen l'objectiu de generar inversió per captar-ne i bàsicament amb l'objectiu també de poder crear nova ocupació. I és que a l'àmbit de la B30 hi ha altres punts de molta importància econòmica, com el parc del Sincrotró Alba al Vallès Occidental, o la futura estació de mercaderies que es farà a la Llagosta i que entroncarà amb l'eix de la Riera de Caldes. S'ha acabat de veure solament el nostre entorn més immediat des de l'àmbit de la B30. Som capaços d'alçar el cap i veure una mica què passa més enllà per planificar a futur els nostres àmbits territorials o perdrem oportunitats. Aquesta és la funció bàsica de la B30. En aquesta reunió també s'han reclamat un cop més la construcció d'una línia de tren orbital que uneixi els Vallesos, que es desdobli la línia de Vic i que es traslladi l'estació de mercaderies de Granollers.